Hola, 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 som alumnes del nivell bàsic 2 del Centre Català. Com esteu? us expliquem una mica de nosaltres. Jo sóc la Lili. Em dic Rodrigo. i jo Eduard. I som un grup una mica estrany. Ens coneixem únicament virtualment, per pantalles. Sí, no sé si algun dia ens ajuntem, ens podríem reconèixer. Són molt heterogenis des de les nostres edats, gènere, professions, interessos. Sí, per exemple, jo tinc 45 anys, soc administrador d'empreses, tinc 3 fills i estudio català perquè aviat n'aniré a viure a Barcelona. I jo tinc 61 anys, soc professora d'anglès, també tinc un fill i un net. Estic interessada en la llengua catalana per qüestions culturals i interessos personals. El meu cas és diferent també. Tinc 63 anys, soc jubilat, he fet d'executiu d'empreses, de consultor, de professor universitari, tinc 2 filles, 3 nets, i com les meves arrels són catalanes, per això és que estudio aquesta llengua. Però malgrat aquestes diferències, a tots els uneix un mateix sentiment, l'amor a la llengua i cultura catalana. Hem treballat força aspectes lingüístics i, a més de divertir-nos a aprendre a les classes, ara estem estudiant l'edat mitjana a Catalunya. No ens convertirem en especialistes, oi? No, però saber sobre aquesta època a Catalunya fa patxoca i té bastant gràcia, oi? Ah, som uns alumnes meravellosos. Sempre fem els deures, estudiem. I no faltem mai, no. Finalment, som i serem gent catalana. Tant si es vol com si no es vol. No hi ha terra més ufana. Sota la capa del sol. Visca Catalunya! Ja, Visca visca aquesta llengua. llengua. Visca! Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Bé, un aplaudiment. Gràcies. Gràcies.